Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Dos anys de presó per abusar sexualment d'una dona a l'interior del seu vehicle a Gandia. L'Hospital Comarcal s'ha quedat menut. Més de la meitat dels potencials beneficiaris ja han tramitat el xec escolar cultural a Gandia. La secció segona de l'Audiència Provincial de València ha condenat a dos anys de presó a un home per un delicte d'abús sexual comès a Gandia. La pena, segons consta en la sentència, va ser dictada després d'assumir el processat els fets i haver indemnitzat en 3.000 euros a la dona, per la qual cosa l'ingrés a la presó ha quedat suspès en la condició que l'home no delinquisca en 4 anys i comunique sempre al jutjat la seva adreça i telèfon. Segons els fets provats, el dia 3 de maig de 2021, l'acusat, amb antecedents penals, es trobava junt a la víctima a l'interior del seu vehicle en un pàrquing pròxim a l'Avinguda República Argentina de Gandia. Guiat amb un ànim lesiu, li va donar, contra la seva voluntat, un bes en la boca i va insistir a portar-la al seu domicili, però la dona li va donar una adreça falsa. Una vegada detingut el vehicle, l'acusat li va fer un altre bes en la boca i va abusar sexualment d'ella amb la mà. La dona va eixir del cotxe espantada i se'n va anar, segons recull la sentència. Avui abordem la segona part de la visita del president de la Generalitat Valenciana a Gandia, en la qual anunciava diverses inversions, a més de novetat respecte a la necessitat d'habilitar espais nous on localitzar empreses que pretenen establir-se a la ciutat. El president Mazón explicava que la Conselleria de Medi Ambient treballarà de manera conjunta amb l'Ajuntament de Gandia per a possibilitar les autoritzacions necessàries que permeten que aquestes inversions de nous negocis en el municipi es puguen desenvolupar, obrint l'oferta de més sòl industrial. Hemos hablado de la necesidad de nuevo suelo industrial que tiene y que merece Gandía. Hemos puesto en contacto al Ayuntamiento con la Consejería de Medio Ambiente para los informes, para las revisiones de los informes y las autorizaciones pertinentes para poder crecer. Hay inversiones que pueden venir a Gandía y desde la Generalitat Valenciana lo que tenemos que hacer es facilitarlas y no entorpecerlas. Entorpecer las inversiones es justo lo contrario de lo que merece nuestro territorio. Por tanto, la necesidad de suelo industrial con inversiones, con propuestas ya concretas, van a tener, entiendo y espero, el apoyo de todos los grupos políticos en el Ayuntamiento de Gandía. El popular també centrava les prioritats de la Generalitat a Gandía en matèria sanitària, per al que s'impulsarà la finalització pendent del nou centre sanitari de Ros de Corella. El president explicava que aquest espai donarà cabuda a l'àrea de salut mental, de la qual hi ha un gran dèficit en la Comunitat Valenciana. Nuevo, que está a punto de finalizar, pero que no se ha terminado de rematar, pues es un centro que va a tener un componente de salud mental muy importante. Y estamos en un momento en que la Comunidad Valenciana tiene un déficit en las políticas de salud mental demasiado tiempo acumuladas. Y es una de las tres claves fundamentales, justo en la lista de espera y en la adecuada dotación de profesionales, la salud mental. Es fundamental para nosotros. Por tanto, este centro de salud vamos a tomarnos muy en serio su rápida finalización. Al respecte d'aquest assumpte, també hem demanat opinió a la regidora de Sanitat de Gandia, Liduvina Gil. La socialista ha expressat la necessitat d'accelerar l'obertura de nou centre de Ros de Corella per a que servisca també per a descongestionar un hospital comarcal que precisa d'això. Carlos Mazón es referia més a la intenció de la Generalitat de portar endavant l'ampliació de l'actual hospital comarcal i que les necessitats relacionades amb maternitat s'atenguen en un nou edifici. D'esta forma, en aquest espai es donaria cabuda a les especialitats sanitàries d'obstetrícia, pediatria, paritoris i urgències relacionades amb totes aquestes qüestions de nounats. Vamos a trabajar en el nuevo edificio frente al nuevo edificio sanitario frente al hospital de Gandía. Es una prioridad para nosotros también. Básicamente destinado a los sectores de obstetricia, pediatría, maternidad y las urgencias específicas de estas patologías, obstetricia, maternidad, paritorios,
son fundamentales. També en aquest assumpte s'ha mostrat satisfeta la responsable de Sanitat de Gandia. Ludmila Gil ha reconegut que l'Hospital Comarcal s'ha quedat menut per a atendre tots els serveis que presta en el departament. I per últim, una altra gran novetat a Grau de Gandia, on el seu centre de salut passarà a prestar servei les 24 hores. Així ho confirmava el president de la Generalitat en la seva visita a Gandia. A punt d'iniciar el nou curs escolar, les famílies de Gandia comencen a proveir-se de tot el material necessari. Recordem que enguany l'Ajuntament repeteix el conegut com xec escolar cultural, que va beneficiar a prop de 9.000 famílies en la passada edició, amb una ajuda de 30 euros per alumnes empadonats a Gandia en col·legis públics i concertats de la ciutat. Doncs bé, a data d'avui, fons del Departament d'Educació han confirmat a Telesafor que s'han generat ja 4.152 xecs, dels quals s'han utilitzat ja en els establiments adherits a la iniciativa municipal un total de 683. Segons els comptes de l'Ajuntament de Gandia, està previst que enguany siguin 7.319 el total d'alumnes que tindran dret a aquestes ajudes, per la qual cosa en l'actualitat prop del 60% dels potencials sol·licitants ja ha generat un d'estos xecs. Cal destacar que els productes que es podran adquirir a través d'esta ajuda van des de llibres de lectura extracurriculars fins a quaderns, útils d'escriptura, compassos, fulles, regles, estotxos, cartolines, així com motxilles, carteres o altres elements utilitzats per al transport del material. La regidora de Comerç de Gandia, Elena Moncho, s'ha felicitat per l'èxit d'esta iniciativa. 60 persones amb malaltia mental crònica són assistides pel SACEM a Gandia. Aquest servei, depenent del Departament de Polítiques Saludables de l'Ajuntament de Gandia, ofereix acompanyament i assessorament a persones amb malalties mentals greus i les seues famílies. No és un servei nou, però cada vegada es coneix més i està augmentant el nombre d'usuaris. Es tracta d'un servei d'assessorament i seguiment a persones amb malaltia mental greu, com esquizofrènies, bipolaritats o trastorns límits de la personalitat. Normalment són persones ja diagnosticades, encara que en moltes ocasions és l'entorn, és dir, les seues famílies, les que acudeixen demanant ajuda perquè tenen sospites que aquesta malaltia puga existir. Se'ls ofereix un servei d'assessorament personalitzat. Estan les àrees d'autocures, està l'àrea d'aspectes psicològics, d'orientació, de memòria, d'autocontrol, està l'àrea social, com es comuniquen aquestes persones. Tenim l'àrea també de formació i l'àrea laboral, si necessiten algun tipus de formació. Hi ha moltes d'elles que estan capacitades per a tindre una feina, però no són capaços d'anar a enfrontar-se a una entrevista, a veure com expliquen el que es passa, o en un moment donat que necessiten anar més vegades al metge que unes altres persones. El SACEM és d'especial ajuda als familiars d'aquestes persones, ja que en moltes ocasions no saben com actuar. A ells se'ls acompanya amb psicoeducació. La psicoeducació tracta principalment d'explicar-los què és l'enfermetat, de què tracta, de quina forma poden ajudar realment a seus familiars. I també està aquest servei d'alleujament emocional, que puguen traure, com es senten, si senten frustrats, perquè moltes vegades diuen és que ja ho hem intentat tot. Anna Peiró posava l'accent en l'estigma social que encara avui dia pateixen les persones amb malaltia mental greu. Senten violentes, però per els demés. Vull dir, els demés creuen que són persones violentes. Elles no són més violentes que els demés. Sí que és cert que si no estan seguint un tractament, pues n'hi ha més predisposició a que facin algun acte violent. Però violent no solen actuar en contra de... no solen violentar contra altres persones, solen ser més coses, pues, danys autolítics. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Comencen a haver molts moviments en les files i en els despatxos del Club de Futbol Gandia, que veu com més pront que tard ha de pagar el deute de 117.000 euros que té amb AFE, l'Associació de Futbolistes Espanyols, i poc a poc, en la sombra, va confeccionant una plantilla que en breu, esperem, comence la pretemporada i que la setmana que ve, diumenge a les 6:30 de la vesprada, en el Guillermo Lagüe, jugarà el seu primer partit
front a l'Elx il·licitano. Ja ixen els primers noms que acompanyaran a Òscar Bertó, Vicent Company i Ximo Martínez en la plantilla del Club de Futbol Gandia. Si fa unes setmanes els parlàvem de Lolo Ibars i de Marcos Blasco, avui els podem també mencionar els noms propis de Fran Bueno, lateral dret de 23 anys, que la passada temporada estava jugant la segona ref en el grup quart en el Atlético Mancha Real i que va fer molt bona temporada. També ha eixit el nom de Rafa Mella, extrem dret de 31 anys, que la temporada passada estava en el grup 1 de la segona ref, en concret en el Arenteiro, molt bon jugador, amb una gran capacitat golejadora i que entra molt bé per la banda dreta. Més noms propis, varios, del Club Deportivo Toledo, que la temporada passada militava en la tercera ref en el grup 18. Parlem dels casos, per exemple, de Àlex García, davanter de 29 anys, també de Alberto Escudero, que és un mitja punta de 26, o d'Ivan Bueno, també davanter de 28 anys. I també sona el nom del jove jugador de 23 anys, un interior esquerre format en les files del Levante Unió Deportiva. Es tracta de Sergio Granados, valencià, que la temporada passada estava en el Mirandés B. This is Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.